gos de dia a dia, allò que em fa feliç i em fa ser jo. Com diu? Mare de quan m'enric, mare de quan m'enfado amb tu, mare de quan ballem, quan parles, quan em mires, mare d'un petó, mare de l'abraçada d'un amic sencer. Mare d'un got de vi, mare del pa amb tomata, mare de narandà, i la meva guitarra, mare del cafetet, i fer la migdiada al teu llitet. M'agrada dir el que dic, m'agrada fer el que faig, m'agrada ser com sóc. M'agrada l'aigua clara i el xocolat espès. Tu saps com a mi m'agrada.